volem agrair en nom de l'Oficina Antifrau que ens hagueu volgut acompanyar aquesta tarda en aquesta presentació del baròmetre del 2020, la corrupció a Catalunya, percepcions i actituds ciutadanes, que vàrem donar a conèixer ahir en roda de premsa. Ho vam fer ahir el 9 de desembre perquè per nosaltres és un dia simbòlic i destacat, és el Dia Internacional contra la Corrupció, i avui volem compartir aquestes xifres i aquesta anàlisi amb tots vosaltres. Abans de presentar els ponents d'aquesta sessió, farem una primera part que serà de ponents i una segona amb les vostres preguntes i reflexions. Us comentaré un parell de coses del baròmetre. És el sisè baròmetre que fa l'Oficina Antifrau de Catalunya. És una eina que va començar el 2010 l'oficina i que es fa a través d'enquestes telefòniques i que en aquest cas s'ha fet durant el mes d'octubre. Us volem contextualitzar també les dates perquè, com bé sabeu i com bé patim tots nosaltres, estem en un moment de pandèmia i d'una situació d'excepcionalitat. Degut a la complexitat del fenomen de la corrupció i més de la seva percepció, hem volgut aprofundir en l'explicació del baròmetre amb aquesta primera part que us comentàvem, on tindrem la intervenció del director de l'Oficina Antifrau de Catalunya, Miguel Ángel Gimeno, que farà una introducció i també contextualitzarà les xifres. Després donarem pas a la Lourdes Parramon, la cap de Relacions Institucionals, Visibilitat i Participació de l'Oficina Antifrau, que us explicarà les xifres més destacades. I finalment acabarem aquesta primera part amb el doctor en Ciències Polítiques, amb el Marc Guinjoan, amb el que intentarem resoldre dos dubtes o dues grans preguntes. Per què hi ha països amb més corrupció que d'altres i quins són els elements individuals que afecten en la percepció de la corrupció. I finalment, per l'Oficina Antifrau, anirem a la segona part d'aquest seminari, on el que farem és donar pas a les vostres preguntes i reflexions. Ara sí que comencem amb la intervenció del director de l'Oficina Antifrau, Miguel Ángel Gimeno. Molt bona tarda. Bona tarda. Salutacions a totes i a tots els que participeu avui en aquest webinar en què donem a conèixer les dades que ha ofert aquest baròmetre, que, com es deia, és la corrupció, analitzava la corrupció a Catalunya, la percepció que té la ciutadania i les actituds d'aquesta ciutadania. Ja se'ls ha dit que això és el final, en aquests moments, és l'últim d'una sèrie que fem cada bienal, que fem cada dos anys, i que ens serveix a tots nosaltres per mesurar les variacions i que es donen a la societat catalana, fer també comparatives amb altres societats circumdants i serveis per, també per millorar, i especialment per millorar la nostra feina, molt en particular en matèria de prevenció i perquè puguem fer recomanacions en el disseny de les polítiques públiques que nosaltres oferim després també a totes les institucions. Especialment, això ens serveix per a tot això que he dit, però quan nosaltres presentem aquestes dades, amb el debat que tenim, com el dia d'avui es tindrà, i l'anàlisi que fan persones des de fora i vostès, que són les persones al que va destinades, i en particular amb aquelles persones que participen en el comitè executiu de la cimera contra la corrupció i a tots els membres d'aquesta cimera, ens serveix també per tenir una retroalimentació, és a dir, saber exactament l'opinió de primera mà del resultat. I també hi ha bones idees que amb aquest debat sorgeixen per tots nosaltres. Com s'ha dit, ahir era el dia 9 de desembre, és el dia que es commemora la lluita contra la corrupció, el Dia Internacional de la Lluita contra la Corrupció, però jo no volia oblidar que avui és deia Déu, efectivament, però és la commemoració de l'adopció per Nacions Unides de la Declaració de Drets Humans, Universal de Drets Humans. I jo faig aquesta menció perquè la lluita contra la corrupció també es lluita a favor dels drets humans. I l'oficina Antifrau es sent molt concernida en aquest aspecte. De fet, estem fent treballs en aquest sentit, junts amb altres institucions que tenen l'expertesa en matèria de drets humans, perquè hi ha una cosa que nosaltres intuíem, però que efectivament la volem fer palesa perquè tothom pugui saber després també que tal corrupció ha perjudicat de manera directa a uns determinats drets humans de les persones.
Abans de donar pas, jo sí que volia fer unes breus reflexions sobre el que ha estat aquest observatori, aquest baròmetre que nosaltres hem fet. En matèria de percepció de corrupció, i se distingeix clar entre el que és la percepció de la corrupció i el que és el contacte que es pugui tenir directe, les xifres que ens ofereixen ja Lourdes Parramon les explicarà amb deteniment, però jo volia fer, s'ha donat una xifra que és el 67% de la ciutadania que ha estat aquí ha considerat que hi ha molta o bastant corrupció a Catalunya. Si comparem amb l'evolució que ha tingut aquest percentatge des del moment que es va fer, jo diria el 2014, puc dir, el 2014 va ser el moment més àlgid i que estàvem per sobre del 80%, 82% al voltant, amb un decimal més. Però que hagi baixat el 67% no ens dona per satisfets de cap manera. I no perquè el 67% és encara una xifra esgarrifosa. No pot ser que encara estiguem en aquesta situació. La nostra evolució no ha estat tan bona, però no ha estat, evidentment, no meravellosa. Podríem dir que anem massa, massa poc a poc per fer-ho. I hem de fer un esforç per lluitar més i més intensament amb aquesta qüestió. Que aquesta percepció, com he dit abans, es planteja com a percepció, bé, però nosaltres hem fet alguna comparativa i no fa gaire, en aquesta tardor, al dintre del grup del G20, es va dir, els que participaven allà, diu, la corrupció és ja, amb la pandèmia, la major amenaça per l'economia i la sostenibilitat. Però també, si tenim en compte el que diu el CIS, el mes de setembre, la corrupció guanya posició entre la preocupació dels espanyols. Però si analitzem també el que diu el CEO en relació amb la percepció a Catalunya, bé, podem, en fi, situen la insatisfacció del ciutadà català amb la política i amb aquells que la exerceixen. I, efectivament, amb aquesta insatisfacció hi ha molts elements que no són necessàriament a veure amb la corrupció, hi ha també amb altres elements, però no s'han oblidat de subratllar manques d'honestitat, opacitat, malbaratament, mala gestió, perquè per la ciutadania totes aquestes coses tenen també, efectivament, molta rellevància. Hi ha consciència, hi ha major consciència? Doncs, segurament, hi ha major consciència, però quan es tracta de petita corrupció, realment la laxitud ens ha preocupat una mica, perquè hi ha resultats que la tolerància de la ciutadania respecte d'un càrrec que admet la Caixa de Vic, ja sé que són petites coses, però en tot cas és significatiu. O al saltar-se la llista d'espera per a una assistència sanitària, són aspectes petits, però que en tot cas no ens agraden perquè marquen una tendència en un moment determinat. Per tant, i reconduint, el nivell és inacceptable, efectivament, en comparació amb el contacte personal que ha tingut la ciutadania catalana amb la corrupció, efectivament hi ha una distància abismal en aquest sentit, perquè només a la vora del 3%, amb xifres, amb percentatges equivalents a Europa, les persones que han tingut contacte personal, que se'ls ha demanat algun suport o que s'han trobat en una situació d'aquest tipus. Però, clar, això, efectivament, i ens hem d'aplaudir a nosaltres mateixos per haver aconseguit això, però és veritat que tothom senyalem en la mateixa línia. La corrupció que podríem dir que té a veure amb la política, amb la poca o nula honestetat en alguns moments determinats o de preocupació per la lluita contra la corrupció en l'àmbit polític i sobretot els vincles entre la política i els negocis. Que jo crec que aquest és un dels aspectes, és diguem, la característica amb la que es presenta la corrupció en aquests moments històrics al nostre país. Bé, per anar dient ja les últimes paraules, la ciutadania es mostra cada vegada més disposada a implicar-se. Però aquesta implicació té diferents maneres. Avui és, diguem, la manera que jo diria que es pot aplaudir més. Aquestes agrupacions de ciutadanes que van aconseguir aquesta cimera contra la corrupció és una de les maneres més contundents perquè vol modificar les actuacions en l'àmbit legislatiu d'origen.
i hi ha un altre sector de la població, la població ciutadà normal, que el que vol és participar presentant les denúncies. Però les denúncies han de tenir denúncies a institucions que puguin ser efectives, és a dir, que la denúncia serveixi per alguna cosa i, a més, que no hagi de patir algun tipus de represàlia. Per això, l'oficina s'ha implicat en els darrers anys i està en aquests moments intensament amb la transposició de la Directiva de Protecció als Alertadors. És important perquè funcioni un bon canal de denúncia, perquè l'alerta que ens pot donar aquell que està a prop d'on es produeix la corrupció arribi a la institució oportuna, efectivament ha de ser aquesta efectiva, aquesta ha de ser fàcil i, a més, no ha de tenir un cost per la persona que fa la denúncia. Solament hi haurà dues paraules per acabar. Tot això, com ha dit la presentadora, la Laia Espín, s'ha fet durant el mes d'octubre. Però estàvem en plena pandèmia. Pensàvem al començament, pensàvem que ja no estaríem amb la pandèmia, però sí, malauradament ho estem. I aquestes preguntes s'han fet. I estic absolutament convençut de què han influït també en les respostes, perquè s'ha percebut de manera directa quina era la problemàtica que es plantejava en aquests moments, perquè tothom és conscient, almenys ho responen així, més d'un 61% de les persones, que en aquesta situació d'emergència hi ha un augment del risc de corrupció que, en fi, aquesta ho estima també la població. Nosaltres ho vam veure de seguida, no solament perquè tinguem més vista o no més vista, sinó perquè ho deien totes les institucions, ho deia l'OCDE, ho deien l'Europol, ho deien totes les persones, fins i tot la Comissió Europea, quan donava les recomanacions en matèries de contractació. Ho ha vist i, com ho ha vist, nosaltres ho hem d'advertir. Vam fer un seguit de recomanacions, algunes encara no s'han implementat per part de les administracions o per part dels grups polítics. En tot cas, el que penso és que, malauradament, això continua i nosaltres, a part de lluitar des de la perspectiva sanitària, hem de lluitar perquè la nostra societat no surti d'aquí més feble, sinó al contrari, surti més forta també en l'àmbit de la integritat. Gràcies, repeteixo, gràcies per estar aquí amb nosaltres i li dono ja la paraula a la nostra cap de relacions institucionals, a Lourdes Parramon, perquè faci la presentació d'aquest baròmetre. Gràcies. Gràcies, director. Comença la Lourdes Parramon explicant les xifres. De totes maneres, amb aquesta darrera reflexió del director la podríem recuperar al final d'aquest seminari i veure com influeix la pandèmia. Lourdes, quan tu vulguis, ens presentes les xifres més destacades del baròmetre. Moltes gràcies, Laia. Moltes gràcies, director. M'ajudaré d'una presentació i compartiré, per tant, uns gràfics que ens permetin fer una lectura més gràfica i més visual. Aquí els tenim. Comencem, com deia el director d'Antifrau, parlant de percepció. La percepció de la corrupció, malgrat la millora relativa, s'ha situat en una puntuació molt alta, un 67,% dels ciutadans i ciutadanes consideren que hi ha molta o bastant corrupció, percentatge que, no obstant, i com també anticipàvem, va arribar al seu punt àlgid l'any 2014, en què se situava en un 82,3%. Deixeu-me dir que, per gènere, les dones tenen la percepció que hi ha més corrupció que els homes, un 71,6% versus el 61,6%, la consideren un problema greu. En major mesura que els homes, 44,5% versus un 36,6%. I també les dones són més permeables a la creença que la corrupció ha augmentat, un 35,7% enfront del 24% dels homes. El contacte personal i directe amb la corrupció, en canvi, és relativament baix i homologable als països del nostre entorn. Només un 3,5% diu haver presenciat un suborn, mentre altres comportaments, conductes impròpies, nepotisme, aplicació de criteris inapropiats o acceptació de regals, obtenen percentatges que oscil·len entre el 18,2% i el 8,7%. És en l'administració on més s'identifiquen aquestes conductes, per bé que, insisteixo, es tracta de conductes que en general són poc freqüents i amb tendència al descens.
Si entrem en els llindars de tolerància, veiem que la ciutadania és lleugerament més laxa ara que ho era fa 2 anys. Per exemple, la conducta de l'alcàrrec que admet com a regal una caixa de vi creix en acceptació. Un 21,1 ho considera ara una pràctica acceptable enfront al 17,7% el 2018. I el mateix passa amb el fet que una persona que treballa al sistema sanitari públic ajudi un familiar a saltar-se a la llista d'espera, 14,4 versus 11%. Es tracta, però, insistim, d'oscil·lacions que són menors i que són heterogènies. Si vegem la pregunta 2 pel que fa a la justificació, veiem també un llistat de conductes i en la pregunta 3 també veiem un seguit de conductes que la ciutadania ha d'identificar o no com a corruptes. No obstant, si ampliem la perspectiva i comparem els resultats de 2020 i els del primer baròmetre l'any 2010, veiem que hi ha una evolució notable en la consciència ciutadana. Conductes com que una persona aprofiti el càrrec públic per beneficiar-se personalment, que un empresari pagui per obtenir un contracte públic o que un polític voti un projecte per afavorir l'empresa del fill, avui ja no genera dubte per percentatges molt alts, 94,8, 92,5, 92,4% respectivament, que clarament ho consideren corrupció. La visió ciutadana sobre la transparència en les administracions és crítica. Un 59% les considera poc o gens transparents versus el 54,8% de l'anterior onada. Per bé que, malgrat les oscil·lacions, diríem que hi ha un progrés sostingut en la darrera dècada. La ciutadania és força crítica amb el retiment de comptes sobre la gestió política. Un 84,1% considera que els polítics no expliquen prou bé la seva gestió, tot i que aquesta dada retrocedeix també de manera significativa perquè el 2018 ho creia un 89,8%. Correlativament, un 85,1% detecta manca de transparència en les relacions entre els càrrecs públics i els grups d'interès, mentre que fa 2 anys ho feia el 80,5%. La correlació entre les situacions d'emergència, abans s'hi referia el director d'Antifrau, per exemple, una pandèmia, i l'augment del risc de corrupció és detectada per un 61,2% dels enquestats i enquestades. Vegem també que roman una desconfiança majoritària en la meritocràcia de l'administració, perquè els nomenaments basats en el mèrit i la capacitat es garantirien només a parer dels enquestats i enquestades en un 32,8%. La qual cosa, és obvi, ens parla de la necessitat de professionalitzar i despolititzar la funció pública. Veiem que baixa significativament el percentatge que creu que els partits polítics es financen il·legalment, un 43,1%, mentre que el 2018 era més de la meitat, un 51,9%. El 85,8% manté la creença que el patrimoni i l'activitat econòmica dels càrrecs públics hauria d'estar controlat per un organisme independent. Pel que fa al control social, a la implicació de la ciutadania, veiem que el 61,8% considera que no pot fer gaire per ajudar a combatre la corrupció, mentre que el 36,1% considera que sí, molt o bastant. La denúncia escala fins al 38,8% com a via preferida per involucrar-se de manera activa. Però les persones enquestades també contemplen altres fórmules, com ara el vot, associar-se o fer difusió pública del problema. Pel que fa als esculls per alertar dels casos de corrupció, rauen tots ells en circumstàncies alienes a la pròpia voluntat. Es disparen com a principals motius adduïts la dificultat d'obtenir proves per més de la meitat de ciutadans i ciutadanes i la por a represàlies que inhibiria el 29,2%. La projecció en termes de càstig electoral és d'un 39,2%, votar un altre partit, opció que el 2018 triava el 43,2%, i en un augment de l'abstenció que se situaria en el 17%. Creix així mateix i d'una manera potent la desconfiança en la objectivitat dels mitjans de comunicació. La dada escala fins al 74,9, que consideraria poc o gens objectiva la informació que ofereixen. Finalment, i pel que fa al test de confiança, al rànquing de confiança, els mitjans de comunicació també suspenen, com la justícia, pel que fa a la confiança en les institucions que lluiten contra la corrupció, amb una nota mitjana de 4,5 i 4,8% respectivament.
A la vista d'aquests resultats, si m'ho permeteu, complementaria aquelles observacions que ens feia a l'inici el director de l'Oficina Antifrau amb algunes consideracions molt breus. La primera necessàriament té a veure amb la percepció de corrupció. Ja hem vist que el llindar era inacceptable, perquè sobretot ens està parlant d'un problema que és crònic i és que la percepció de corrupció és molt distanciada de la corrupció amb la qual es té un contacte directe. I això ens parla clarament de corrupció política, és a dir, no de corrupció sistèmica que aboca la ciutadania a pagar suborns en el dia a dia, en l'obtenció de serveis públics bàsics com l'aigua o la salut o l'educació. És certament la noció ciutadana de corrupció, després tindrem ocasió de comentar-ho amb el Marc, inclou altres aspectes com la influència indeguda, el malbaratament o la manca d'ètica, però en qualsevol cas, i encara que els percentatges de contacte directe amb la corrupció a través dels suborns o altres manifestacions de corrupció pública directa siguin baixos, és evident doncs, que és un element del que hem de treure conclusions molt importants pel que fa a com encarem el fenomen de la corrupció i la lluita contra la corrupció. En segon lloc, és necessària una major consciència sobre totes les dimensions de la corrupció, inclòs l'àmbit privat i, sobretot, sobre els seus efectes, ja que no només tindrem costos econòmics per la fuita o la desviació de diners, sinó també per la desinversió i costos socials, com la minva de l'emprenedoria, el desànim col·lectiu, la desconfiança cap a les institucions o sobre aspectes que estan connectats amb els drets humans, com, per exemple, la perpetuació de la desigualtat. Pel que fa a les administracions públiques, la necessitat de despolititzar les administracions i garantir-ne la professionalitat es fa palesa. Cal una tria i promoció que sigui clarament per mèrit i capacitat, no per afinitat política, per la pertinència al club, per lligams familiars o per amistat. Necessària igualment garantir una gestió adequada als conflictes d'interès, reformar, per tant, el sistema de declaracions, registre i supervisió de les declaracions i controlar les portes giratòries. Pel que fa a la denúncia, el director de l'Oficina Antifrau ja ens ha avançat com hauria de ser la denúncia a parer de la ciutadania encastada, i és que ha de ser necessàriament fàcil. La complicació afecta molt també l'accés a la informació pública. Ha de ser útil i ha de ser segura, i en això l'anonimat és una peça clau. Ara bé, hem de recordar que la denúncia no és només un instrument, no és només una qüestió de pragmatisme perquè ens ajuda a identificar els casos de corrupció i, per tant, a investigar-los i a poder-los sancionar, a lluitar en definitiva contra la impunitat, sinó que, a més, hi ha una dimensió de drets humans, i avui crec que és especialment pertinent fer-hi esment, i és que la denúncia ens permet que la ciutadania tingui informació sobre allò que l'afecta, sobre els casos de corrupció, però també sobre altres lesions dels drets humans que passarien, que quedarien soterrats, que quedarien impunes, que quedarien sense coneixement per part de la gent. La denúncia ens permet que algú pugui explicar-nos la informació que té des de dins, però també permet a la ciutadania el dret a saber, l'accés a la informació. I això, evidentment, està connectat amb uns mitjans de comunicació amb els quals la gent és molt crítica, que ens haurien de proporcionar informació objectiva i que hauríem, per tant, de complir el seu paper com a premsa lliure. Jo crec que aquestes són les consideracions que ara per ara podem avançar. Deixeu-me només tancar amb aquesta nota de suspens sobre la confiança ciutadana en les institucions que lluiten contra la corrupció, perquè aquest també és un dels indicadors que segurament doncs, haurem d'esforçar-nos molt a millorar per part de l'Oficina Antifrau. Lògicament, també certa satisfacció, perquè tenim un aprovat, però cap autobombo, una satisfacció, per tant, molt continguda, que també volem posar en relació de tot de manera amb un altre indicador, que aquest sí que és un indicador que ens és favorable i que hem de tenir present, i és l'increment del nombre de denúncies que ha pujat notablement el darrer any, sobretot d'ençà que vam arbitrar un sistema de denúncia anònima. I ho deixo aquí perquè segurament hi haurà moltes qüestions que puguem ampliar després quan ens facin els nostres participants arribar les preguntes i també doncs, amb la conversa amb el Marc Guinjoan, al qual doncs, cedeixo la paraula. Moltes gràcies, Lourdes. Abans que el Marc faci la seva exposició i li repreguntem les preguntes que fèiem al principi,
La Lourdes es referia a les preguntes de la segona part d'aquest seminari. Recordar fer un petit anunci publicitari i recordar que ens ho poden fer arribar ja, si volen, a través de l'eina, depèn com ho tingueu configurat al vostre ordinador, però preguntes i respostes o, en anglès, Q&As. Ara sí que donem pas a la Marc Guinjoan. Abans, però, sí que m'agradaria fer un petit repàs de la seva trajectòria professional. És doctor en Ciència Política per la UPF, ha estat investigador postdoctoral al Departament de Ciència Política i Dret Públic de la UAB i membre del grup de recerca en democràcia, eleccions i ciutadania. Actualment està vinculat a la Universitat de Barcelona. Les seves principals línies de recerca inclouen el comportament polític i electoral, els partits polítics, els sistemes electorals, el populisme i la psicologia política, i està especialitzat en la rendició de comptes i en l'estudi de les causes de la corrupció i dels mecanismes a nivell individual que n'expliquen la seva exempció. Ara sí, Marc, et repregunto. Què fa que alguns països siguin més corruptes que altres i quines són les explicacions, no? Perquè hi ha diferents nivells de percepció de corrupció entre individus. Bona tarda, Marc, gràcies. Bona tarda i moltes gràcies a Lourdes i companyia per convidar-me a parlar en aquesta presentació. Activaré la meva presentació, he fet també preparat una presentació, així que crec que la deu veure ja en pantalla, correcte, oi? Fantàstic. Com ha dit molt bé la Laia, estructuraré aquesta presentació. Abordaré bàsicament tres temes diferenciats. En primer lloc, perquè hi ha països que tenen més corrupció que d'altres. En segon lloc, què explica que hi hagi persones que perceben que hi ha més corrupció que altres dins d'un mateix país. I finalment, una pregunta que jo crec que ens plantegem tots i és una mica paradoxal, no? Per què no sempre, siguem benevolents, es castiga la corrupció? Comencem amb la primera pregunta. Per què hi ha països que tenen més corrupció i d'altres menys? I deixeu-me presentar-vos inicialment evidència, diguem-ne, empírica, no? Que mostra que hi ha països que tenen més corrupció que d'altres. Aquest mapa mostra, és un mapa del món en el qual es mostra l'índex de transparència i en el qual valors més groguencs, no?, estan associats a major transparència i, per tant, major netedat, i els colors ben més vermells foscos estan assenyalats o es corresponen a major corrupció. Com podem observar, hi ha moltíssima variació i segurament qualsevol de vosaltres seria capaç de dir, doncs mira, a mi em sembla que hi ha, per aquest mapa jo podria veure aquest factor que ho explica, no? Segurament molts de vosaltres diríeu, home, doncs sembla que el desenvolupament econòmic, no?, explica els nivells de corrupció. I això és una mica el que ha fet la literatura comparada en ciència política al moment d'abordar les causes que expliquen per què hi ha països que registren major corrupció que altres. S'han plantejat bàsicament dues grans explicacions teòriques sobre per què s'observa canvi entre països en els nivells de corrupció. La primera és, efectivament, el desenvolupament econòmic. La idea que hi ha una evidència empírica molt clara en relació al desenvolupament econòmic és que el PIB està altíssimament correlacionat amb el nivell de transparència d'un país. La correlació en un valor de 0 a 1 és fins a 0,79. Per tant, és un valor molt, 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 molt elevat. Aleshores, el que diuen un primer grup d'autors que s'emmarquen dins d'aquesta literatura és que el desenvolupament econòmic el que fa és desenvolupar unes institucions, les institucions polítiques, que porten a una menor corrupció. Quines institucions són aquestes institucions? Quines són aquestes institucions? Doncs són la premsa lliure, per exemple, és, per exemple, també majors nivells educatius, no?, que incrementen el capital humà de les persones, estan més formades i, per tant, això, en últim terme, porta a ciutadans més crítics que porten, a últim terme, deia, porten a menor corrupció, no? Amb tot, la direcció de la causalitat, és a dir, què afecta què, és poc clar, no? Perquè
Jo ara us he dit que el desenvolupament econòmic porta a major corrupció, a menor corrupció, però algú també podria dir, ostres, però no pot ser al revés, no pot ser realment que la corrupció desincentiva la inversió i, per tant, afecta també el desenvolupament. Per tant, no queda molt clar, no? És a dir, pot ser que el desenvolupament econòmic afecti la corrupció, però també pot ser que la corrupció, prèviament, afecti el desenvolupament econòmic. És, per tant, una mica difícil d'identificar el que nosaltres anomenem la direcció de la causalitat. Però bé, en tot cas, el que sabem segur és que hi ha una correlació elevadíssima entre el desenvolupament econòmic i la corrupció. Un segon grup de factors que les podem anomenar les teories democratitzadores o les teories institucionals, ens diuen que és l'adopció de la democràcia, és l'adopció d'institucions fortes, capaces de lidiar amb els problemes públics a societats modernes, el que porta a millores en la corrupció, no? En aquest sentit, seria institucions també serien, o les millores democratitzadores també serien el permetre que hi hagi més premsa lliure, el permetre que hi hagi mitjans independents, etc, que acabaria portant al final a menor corrupció. Finalment, hi ha un tercer grup d'explicacions que en lloc d'explicar el canvi ens expliquen per què en una fotografia entre països en un mateix moment hi ha, en alguns països hi ha més corrupció i altres. I aquí la literatura ha estat molt prolífica i ha mostrat, doncs, per exemple, que en sistemes electorals majoritaris, doncs, com per exemple el sistema del Regne Unit, hi ha una mica més de tendència a evitar la corrupció, perquè hi ha, diguem, un polític molt clar a qui se'l pot culpabilitzar en cas de corrupció. També s'ha dit que el nivell de descentralització d'un país afecta negativament el seu nivell de corrupció, per una mica allò que poden portar les seves diferents capelletes. Però, evidentment, hi ha moltíssims factors i els matisos són sempre molts i això és una cosa que, evidentment, si volguéssim, en podríem parlar abastament en posterioritat. Així que, un cop vist què explica a nivell comparat els nivells de corrupció entre països, m'agradaria centrar-me en els mecanismes individuals o m'agradaria centrar-me en aquells factors que expliquen per què hi ha alguns individus, i això ho veiem claríssimament en l'enquesta de l'Oficina Antifrau, doncs des de l'any 2010 sistemàticament s'han anat fent creuaments i es veuen que hi ha persones que sistemàticament, o perfils de persones, que sistemàticament observen, copsen, perceben major corrupció que altres. I això és una cosa que, evidentment, la literatura també ha abordat bastament. El primer dels factors que explica diferències en la percepció de la corrupció és la ideologia. Totes les persones miren les notícies i llegeixen la informació política amb unes ulleres ideològiques, les seves pròpies ulleres ideològiques, evidentment, és el que la literatura ha anomenat el group serving bias, doncs, biaixos de grup, no? I que serveixen al final per avaluar en situacions a vegades de manca d'informació o d'informacions contraposades, un et diu que aquest és corrupte, l'altre no, les teves pròpies ulleres ideològiques et serveixen per avaluar si tu perceps més corrupció o menys corrupció. I, evidentment, si la corrupció afecta el teu partit, percebràs menor corrupció. Això a Catalunya, específicament, està relacionat amb la dreta. La dreta a Catalunya percep major corrupció del que ho fa el centre i, sobretot, del que ho fa l'esquerra. I, en general, també a bastants països del món la dreta és més corrupta amb la corrupció, sempre i quan, però ho hem de condicionar amb el partit que hi ha al govern. Si el partit que hi ha al govern és la dreta, l'esquerra serà la que percebrà major corrupció. Si el partit de govern és a l'esquerra, la dreta sempre percebrà major corrupció. D'acord? Però, en general, la dreta habitualment percep una mica més de corrupció. Segon, vist el biaix ideològic, ens podem centrar en el nivell d'estudis. Hi ha evidència pràcticament, l'evidència és molt concloent al moment de mostrar
que les persones amb menor nivell d'estudis són les que perceben major corrupció. I això, en la gran majoria de països del món, és perquè les persones amb menor nivell d'estudis també són els que tenen la major experiència de la corrupció. Són les persones que més es veuen perjudicats per la corrupció i que més la pateixen en el seu dia a dia per aconseguir, diguem-ne, rebre serveis públics per part de l'administració. En el cas, evidentment, dels països més desenvolupats, com el nostre, no és una qüestió ja només d'experiència amb la corrupció, sinó és una qüestió més de desconeixement i, per tant, desconfiança. També són al mateix temps persones que desconfien més en la política i, per tant, es pot esperar que siguin una mica més crítiques amb la corrupció. I això, efectivament, és el que trobem també en el cas de Catalunya. El nivell socioeconòmic ens diu la literatura que a menors recursos també hi ha major percepció de corrupció. I això en països desenvolupats s'ha demostrat altament que són les persones més pobres les que en major mesura, per rebre serveis públics, han de pagar suborns per obtenir-los. Evidentment, això a Catalunya no passa, com Lourdes ens ha comentat fa un moment. I a part, no hi ha evidència que per nivell socioeconòmic en el nostre país hi hagi diferències en la percepció de corrupció. Per sexe, realment l'evidència comparada és molt poc clara. Hi ha alguns autors en alguns països que diuen que les dones perceben més corrupció, altres autors diuen que els homes ho en perceben més. En tot cas, en el cas de Catalunya, l'evidència és bastant clara en mostrar que les dones són més crítiques en l'avaluació de la corrupció. D'acord? De manera bastant sistematitzada. No és un factor que expliqui moltes diferències, però sí que aquí i allà, en diverses preguntes avaluant percepció de corrupció i actituds en relació a la corrupció, les dones sempre són molt més crítiques al nostre país. L'edat. També, a nivell comparat, hi ha molt poca evidència. De fet, hi ha potser més evidència que diu que les persones més joves són les que perceben menor corrupció, però realment a Catalunya és absolutament al revés. Les persones de major edat són les que perceben major corrupció. D'acord? I, per tant, bé, doncs són, al final sempre, evidentment, són casuístiques molt específiques i en el cas català, doncs, aquestes dues relacions, sexe i edat, realment estan correlacionades amb la percepció de la corrupció, però no ho estan en altres països. I, finalment, un cas que crec que tothom entendrà, que és molt específic i està relacionat, evidentment, amb la ideologia. Al nostre país, la identitat, si una persona se sent només catalana, se sent més catalana que espanyola, se sent tan catalana com espanyola, més espanyola que catalana o només espanyola, la identitat també està relacionada amb la percepció de corrupció. I a Catalunya, precisament, les identitats més catalanes estan correlacionades amb percebre menor corrupció amb l'administració pública catalana, en percebre menor corrupció a Catalunya, però, en canvi, no estan correlacionades, per exemple, amb la voluntat de lluitar en contra de la corrupció. I això, bàsicament, ho podem explicar molt fàcilment, no? Perquè, al final, l'administració de Catalunya ha estat habitualment governada per persones que s'adscriuen a partits d'identitats més properes a la identitat catalana que no pas espanyola. No? I, per tant, l'administració catalana acumula un bagatge i una reputació específica, o que és més alta entre els individus que se senten més catalans que no pas els individus que se senten més espanyols. En aquest sentit, també el vot a les eleccions anteriors és un factor que explica enormement també la percepció de la corrupció. No? Les persones que van votar a partits al govern, doncs, evidentment, són persones que perceben menor corrupció, que al mateix temps són persones que tendeixen a tenir identitats més catalanes. Per tant, com veieu, és una amalgama de factors que
que expliquen la corrupció i que, evidentment, si en voleu saber més, vam realitzar amb la Lourdes i els companys de l'Oficina Antifrau de Catalunya, vam realitzar un informe específicament analitzant models estadístics més avançats, quins són els factors que expliquen la corrupció i que està disponible a la web de l'Oficina Antifrau i que us permetria aprofundir molt més en tots aquests, en totes aquestes casuístiques. Si us sembla, anem ja a la darrera part de la presentació, en la que breument voldria abordar aquest tema de per què no es castiga o per què no sempre es castiga la corrupció. Deixeu-me dir en primer lloc que l'evidència a nivell comparat és una mica difusa al moment de dir si la corrupció es castiga o no es castiga. Sembla ser que la corrupció empitjora els resultats a nivell comparat en molts països. Sembla ser també, però, que la corrupció empitjora els resultats, però molt sovint no fins al punt de fer caure el partit de govern que ha sigut el causant de la corrupció, però també sembla ser, hi ha evidència en diversos països del món, que la corrupció de cap manera es castigui. D'acord? Per tant, hi ha evidència molt diversa. La teoria inicial, el que els models, diguem-ne, politològics ens dirien, que es basa en el que nosaltres anomenem els models retrospectius de vot, ens dirien que les persones avaluen els governs passats en funció de com ho han fet. Normalment es miren la situació de l'economia per saber si en el futur tornaran a votar el partit de govern o votaran un altre partit. Aquesta teoria històricament s'havia aplicat també en el cas de la corrupció, no? I era un element addicional que s'avaluava al moment de decidir si es votava a un partit determinat. I, per tant, quan un partit havia sigut corrupte, d'acord amb el model retrospectiu de vot, els ciutadans miraven enrere i deien, ostres, no, aquest partit ha sigut corrupte, el deixarem de votar. Aquests models actualment estan bastant superats des del punt de vista de la teoria, des del punt de vista de la ciència política, i el que es planteja actualment és el que s'anomenen els models revisionistes de vot retrospectiu, que bàsicament el que fan és expliquen que la possibilitat que un partit corrupte finalment acabi siguent castigat depèn de tres seqüències que s'han de complir cada una d'elles. La primera és l'adquisició d'informació adequada, la segona és l'atribució de responsabilitats adequada i la tercera és que finalment, quan vagi a les urnes, hi hagi una atribució, hi hagi un canvi de vot. D'acord? Veiem-los breument perquè realment en cada un d'aquests tres aspectes hi ha pals a les rodes, podríem dir. D'acord? El primer de tot és l'adquisició d'informació. Els ciutadans, normalment, a través de mitjans de comunicació, adquireixen informació i, per tant, perceben, identifiquen si un partit ha estat corrupte o no. Problema. No sempre hi ha disponibilitat completa d'informació i, a més, la informació que es proveeixen per part dels mitjans pot ser tendenciosa. Evidentment, no necessàriament ho ha de ser, però pot ser-ho. Pot ser que uns mitjans donin més èmfasi en la corrupció, posem pel cas del PP, i altres mitjans donin més èmfasi en la corrupció del PSOE. I això, evidentment, és ben normal. I el que és ben normal també és que les persones que són votants del PSOE llegiran informació, diaris, mitjans de comunicació, en els quals es presentaran en menor mesura els casos de corrupció del PSOE i, en canvi, es presentaran en major mesura els casos de corrupció del PP i viceversa, no? I, per tant, l'adquisició d'informació no sempre és tan senzilla com nosaltres hauríem pogut, des d'un punt de vista teòric inicial, assumir. Segon, hi ha d'haver una atribució de responsabilitat. I aquesta atribució de responsabilitat depèn de, un cop tu has rebut la informació dient que el teu partit és corrupte,
tu has de processar aquesta informació, li has de donar credibilitat i l'has de filtrar per al teu partidisme. Això és el que abans anomenava el group serving bias, no? els biaixos de grup. I està relacionat amb una teoria en la psicologia que s'anomena les teories de la dissonància cognitiva. Quan nosaltres, el nostre partit, ens assumim que no és corrupte. I quan el partit veiem que és corrupte, en la nostra cognició, en la nostra ment, tenim una dissonància. És el nostre partit preferit, cognició 1, però el nostre partit preferit ens diuen que és corrupte, cognició 2. A partir d'aquí nosaltres hem de prendre una decisió. A qui ens creiem? I la teva preferència partidista, no sempre, però és molt forta. I és possible, és habitual, que tu simplement no donis credibilitat informativa a un cas corrupte perquè aquest cas afecta molt properament el partit que a tu t'afecta. Això, per si no fos poc, a més, està mediat o està encara és més difícil d'identificar en determinats contextos institucionals. Doncs, per exemple, en estats on hi ha diversos sistemes de govern, diversos nivells de govern. Doncs, per exemple, un estat central, un estat autonòmic i un estat i uns municipis. O en aquells governs, en aquells països on hi ha governs de coalició. Aquí atribueixo el cas de corrupció. El partit de govern o el partit principal de govern o el soci minoritari de la coalició. Qui és el culpable relativa exactament? No? I, per tant, hi ha molts factors institucionals, de disseny i fins i tot del sistema polític propi que afecten aquesta claredat de responsabilitats. I fins i tot quan nosaltres assumim que hem fet una bona adquisició d'informació i que hi ha hagut una bona atribució de responsabilitats, finalment la persona, quan va a les urnes, ha de deixar de votar el partit corrupte. I què passa? Doncs que aquí, a vegades, ens veiem constrenyits per la manca d'oferta política, la manca de partits polítics que satisfan les nostres preferències polítiques. I en aquest sentit, la literatura ha mostrat que les persones de centre són les persones que més probabilitats tenen de canviar de vot en un partit corrupte, però no perquè siguin de centre o no perquè els de centre siguin especials, no. Simplement perquè en el centre, habitualment, hi ha més oferta política, hi ha més partits polítics amb els quals competir i, per tant, pots canviar el vot. Hi ha un últim element, però, que a vegades la corrupció pot beneficiar els individus. O els individus poden estar satisfets amb el resultat d'una corrupció. I aquí, en aquest sentit, hi ha un estudi molt interessant d'en Pablo Fernández Vázquez i una colla d'autors sobre les eleccions als municipals espanyoles, en el qual es mostra que quan la corrupció al voltant dels anys 2010 a Espanya estava relacionada amb casos que enriquien el partit, el polític personalment, aquest individu se'l castigava a les eleccions. Però quan, en canvi, la corrupció beneficiava, almenys a curt termini, no? Evidentment, el municipi, doncs, per exemple, el resultat de la corrupció és que s'havien agilitzat unes obres en un pavelló municipal o s'havia creat una plaça de toros, com va ser tan habitual en el cas de la trama Gürtel. Doncs això no només no es castigava, sinó que hi havia certa tendència, molt, molt, molt menor, a fins i tot premiar el partit polític que havia sigut corrupte. No? Per tant, com veiem, entre el fet corrupte i acabar posant una butlleta d'un partit no corrupte, hi ha una gran distància. I, per tant, no ens ha d'estranyar, o com a mínim ens pot estranyar, però hi ha moltes explicacions en la ciència política que ens expliquen per què hi ha, diguem-ne, aquesta paradoxa aparent entre un fet corrupte i el comportament electoral dels individus. I amb això acabo la meva presentació. Evidentment, podem parlar
tant com vulgueu d'aquest tema. Suposo que hi haurà moltes preguntes en relació al baròmetre. També podem parlar-ne perquè l'hem analitzat llargament i, per tant, doncs, endavant. Moltes gràcies, Marc. Ara sí, com dèieu, passem a la fase que des de l'Oficina Antifrau creiem que, a part de l'exposició que han fet els tres ponents, és molt interessant i enriquidora, que són les preguntes i les reflexions que poden fer els participants. Comencem amb una, agafem el Gual, director, a la primera reflexió que feia sobre com pot haver influït en els resultats del baròmetre la situació que estem vivint. I us llenço als dos, a la Lourdes, al Marc, aquesta pregunta, reflexió que feia el director inicialment. De quina manera pot influir aquesta situació excepcional que estem vivint en els resultats del baròmetre, que veiem que té una tendència a la baixa bastant significativa en algunes xifres? La Lourdes se la sap molt millor que jo, respecte a la onada anterior. Marc, si vols començar. Sí, jo crec que aquí, bàsicament, un dels factors principals que explica aquest decreixement, o jo crec que hi ha probablement dos factors. En primer lloc, vull ser positiu, i l'altre dia ho comentàvem amb Lourdes, crec que és poc important mirar si del 2018 al 2020 ha decrescut una miqueta, perquè a vegades aquestes diferències no entren, diguem-ne, dins del que són els marges de significació estadística que normalment parlem nosaltres, no? Però, en canvi, si veiem la tendència des del 2014, veiem que hi ha hagut un canvi molt important i, per tant, jo crec que això és un factor molt positiu. Jo crec que, en aquest sentit, les institucions i l'Oficina Antifrau, evidentment, hi tenen alguna cosa a dir, no? La ciutadania percep que, en certa mesura, s'estan prenent mesures per lluitar contra la corrupció i que probablement al corrupte no li surt tan clar, no? Hi ha hagut casos que corruptes han acabat a la presó. Per tant, bones notícies en aquest sentit. Després, tot plegat, i aquest canvi important que hi ha hagut, jo crec que ve explicat també perquè el que nosaltres anomenem la saliency del tema, la rellevància del tema, en una enquesta, com el director deia, que es va realitzar l'any 2000, a l'octubre, clar, evidentment és molt complicat. És molt complicat que la gent respongui, o és menys probable que la gent respongui pensant en la corrupció. Hi ha temes més importants i les enquestes ens diuen sistemàticament que les preferències i els problemes de la gent han canviat radicalment en època del Covid, no? I, per tant, no seria descartable que, més enllà d'aquesta tendència a la baixa, natural, pròpia, legítima, per factors institucionals, també hi hagi una part de decreixement perquè la gent li dona menys importància i, per tant, no es preocupa tant pel tema. Lourdes, vols afegir alguna cosa o passem a alguna altra pregunta? A mi també m'agradaria afegir que si hi ha algun aspecte que en l'última dècada, i això és gairebé extrabaròmetre, però que crec que ha suposat un canvi, és l'organització de la societat civil. El director ens feia referència a la cimera contra la corrupció, a la feina de l'Observatori Ciutadà contra la Corrupció, que avui també som amb nosaltres, encara que no tinguin imatge i que ens han avançat algunes preguntes i també algunes inquietuds, però també han proliferat moltíssims observatoris ciutadans a nivell municipal. O sigui, crec que hi ha una pressió ciutadana perquè la denúncia sigui més fàcil i més segura. I hi ha un control social cada cop més explícit. Això no sé si té un impacte immediat, però estic segura que d'alguna manera té un pes. I voldria, abans d'entrar amb la resta de preguntes, Laia, entrar en un element com és el tema de la informació a resultes d'alguns dels comentaris que el Marc feia. Parlàvem que la informació, gaudir d'informació, és clau. Això té a veure, i ho connecto amb algunes dades del baròmetre que no han sortit i que avui voldria introduir ara. Connecta amb l'accés a la informació pública. Una de les dades que ens dona el baròmetre és que el principal escull pel qual la gent no demana informació és perquè és molt complicat. Per tant, caldria que el sistema d'accés a la informació fos menys feixuc, sobretot perquè hi ha una dada que també em sembla interessant, i és que una de les lectures que fa la ciutadania quan se li nega informació és que hi ha alguna cosa a ocultar. I això no és un índex o no és una proporció menor. Un 39% creu que la informació amaga coses quan no es lliura la informació de manera voluntària, de manera ràpida.
Per tant, aquesta és una dada important. En segon lloc, el paper dels mitjans de comunicació, que són els nostres intermediaris en la informació i que aquí tenim un toc d'alerta. Hi ha poca objectivitat o la gent és crítica amb l'objectivitat dels mitjans, són poc plural, poc plurals i, a més, tenen un dèficit important de confiança en el seu paper per lluitar contra la corrupció. Per tant, aquí un toc d'alerta. Pel que fa a la denúncia, una lectura molt clara de que la denúncia, que és una font d'informació pública per la ciutadania per la qual es fa arribar la informació sobre aspectes de corrupció o aspectes, altres incidències o altres conductes inapropiades, aquesta denúncia ha de ser senzilla, fàcil i segura i, per tant, aquesta divulgació pública, un cop s'ha passat per la denúncia interna o la denúncia externa, també s'hauria de facilitar. I, finalment, hi ha també un toc d'atenció, encara que una certa millora, sobre la poca transparència de les administracions. Per tant, és necessari que es doni més informació, però, sobretot, que aquesta informació sigui comprensible, estigui ben organitzada i sigui útil per allò pel qual serveix la transparència. I és pel retiment de comptes, per allò que els anglosaxons en diuen accountability, i per exigir responsabilitats quan la gestió no és la correcta. Crec que aquest element és important i he volgut fer aquí una mica d'univers sobre moltes preguntes disperses que no hem tingut ocasió de posar sobre la taula en l'anterior part de la presentació. Jo recupero la teva reflexió sobre transparència i, a més, la teva referència a l'Observatori contra la Corrupció. Ens han fet arribar preguntes i, precisament, hi ha una sobre la transparència. Concretament, ens comenten que quan els ciutadans diuen majoritàriament que hi ha manca de transparència en les decisions públiques o que els polítics no donen prou explicacions sobre les seves gestions o que les administracions públiques són poc o gens transparents, uns percentatges que van més o menys aproximadament d'un 60% a un 85% respectivament, ens pregunten si no pot ser degut que en part hi ha un desconeixement de tots els mecanismes que s'han posat al seu abast per saber-ho i si no caldria fer una campanya intensiva de comunicació al respecte. Això, si Lourdes, tu deixo doncs tu per respondre. Tenen més raó que un sant. És veritat que hi ha poca informació sobre alguns mecanismes de transparència, però també és cert que hi ha una part de la transparència que no necessita la demanda ciutadana i que és una obligació per les administracions. Per tant, això entenc que, efectivament, s'ha de fer que la ciutadania sàpigui els seus drets, però les institucions són les primeres que estem obligades a garantir canals segurs, a garantir que tota la informació es lliura de manera comprensible i es posa a disposició de la gent sense necessitat que es facin grans periples o que se sigui enginyer aeronàutic per entendre doncs, la informació que es posa al teu abast en un web corporatiu, un web institucional. Per tant, certament, més informació, més formació per tenir responsabilitats en fer arribar informació a la ciutadania i més compromís de les administracions perquè això sigui senzill i sigui poc menys feixuc. Moltes gràcies, Lourdes. Doncs l'Albert Martín ens fa arribar una pregunta i ens diu que en l'àmbit institucional s'ha estudiat la correlació entre el nombre d'inspectors d'Hisenda i els índexs de corrupció. Marc o Lourdes? Marc, la veritat és que desconec si hi ha algun estudi o algun informe que connecti doncs, el control tributari i els índexs de corrupció. El frau fiscal i la corrupció estan relacionats, estan connectats. Sovint el frau fiscal és el rerefons de la corrupció i sovint una notícia de frau fiscal ens porta a conèixer un cas de corrupció. Això n'hi ha molts. Recordem que el Capone se'l va acabar condemnant per un tema d'impostos, però la correlació específica entre el nombre d'inspectors i els índexs de corrupció, la veritat és que no ho sé. En qualsevol cas, crec que la lluita contra el frau fiscal és principal i en la mesura en què està connectat amb la corrupció, entenem que són lluites que estan connectades per bé que no són la mateixa cosa i, per tant, hem de distingir. I jo no sóc una experta en frau fiscal, vagi per endavant. Gràcies, Lourdes, i gràcies, Marc, per respondre a aquesta pregunta. El Roger Buch ens fa arribar una pregunta i diu: bona tarda, hi ha correlació entre les persones que perceben més corrupció amb el nivell de participació a la societat? Voten més, estan més associats, són més actius o al revés?
La veritat és que aquesta pregunta ara l'estava llegint i he estat a punt d'agafar la matriu i anar a jugar, però era una mica just de temps per fer-ho. La veritat és que no ho vam mirar, però la meva intuïció és que les persones que perceben més corrupció són les persones que voten menys, i m'explicaré. Les persones que perceben més corrupció són al mateix temps també les persones que tenen menys interès per la política, són les persones que tenen menys estudis, són les persones que tenen, en menor mesura, però menys nivell socioeconòmic. És a dir, tot això és evidència correlacional, d'acord? No vol dir que una cosa expliqui l'altra, no? Però són, en general, les persones que, amb la Lourdes discutíem, no? Les persones menys empoderades. Que podríem anomenar, no? Les persones que tenien menys poder realment per lluitar contra la corrupció, també les persones menys confiades en els altres, són les persones que més perceben corrupció. I, per tant, la meva intuïció és que les persones que més perceben corrupció al mateix temps són les persones que menys voten. Ara, d'aquí a fer això que a nosaltres ens agrada tant, de dir, jo diré això de correlació no és causalitat, és a dir, no necessàriament això vol dir que percebre major corrupció et porti a votar més o votar menys. Això sí que jo seria extremadament cauta i m'atreviria a dir que la relació, diguem-ne, correlacional només entre dues variables està mediada per altres factors, com l'educació, els estudis, etcètera, etcètera. Deixa'm afegir, Marc, no perquè fa el comportament electoral, és a dir, no pel fet de votar, però el fet de l'associacionisme, és a dir, el fet de teixir xarxes comunitàries o participar en la vida comunitària a través d'associacions, etc., sí que sembla tenir una relació clara en la minva de la corrupció i és clar que té a veure amb la possibilitat de control social. I aquí vull afegir que precisament doncs, aquest matí seguien, no ho he pogut fer tant com m'hagués agradat perquè tenia altres qüestions, però sí que he seguit una mica una sessió en què participava, organitzada per la Secretaria de Transparència i en què participava Pilar Sorribas i que presentaven o anticipava alguns resultats d'un estudi sobre capital social i semblava que hi havia una evidència també a Catalunya sobre que la gent més connectada i la gent que participa més en associacions i, per tant, els països que tenen aquest teixit associatiu més ric i més actiu tendien a tenir menys corrupció, segurament per això, perquè estava relacionat doncs, amb aquesta voluntat de controlar el poder que es dona més amb les persones o en les societats que estan més ben teixides i amb més relació entre les persones, també amb més vincles de confiança interpersonal. I una cosa, probablement no és un mimetisme, però sí que hi havia una influència clara i, vaja, esperem els resultats d'aquest estudi també per confirmar de què estem parlant exactament, però sí que sembla que hi ha una relació clara. Deixa'm, Laia, si em permets, fer un matís per complementar precisament el que ha dit la Lourdes. Això és així. I deixeu-me només que estableixi la diferenciació entre percepció de la corrupció i associacionisme. Contra l'associacionisme i associacionisme, diguem-ne, per lluitar la corrupció. Evidentment, diguem-ne, la percepció de la corrupció és gratis, per dir-ho d'alguna manera, no? I, per tant, segurament observem aquesta relació negativa entre percepció de la corrupció i participació. Evidentment, associacionisme i capital social i associacionisme i específicament relacionat amb la corrupció, evidentment, això porta moltíssim més a explicar, això ho explica moltíssim més el vot, no? És a dir, les persones que s'associen més i, per tant, també les persones que s'associen més en relació a la corrupció, si això ho poguéssim medir, seguríssim que explicaria molt el vot, no? Però el que passa és que les persones que perceben la corrupció no són només aquelles que s'associen, que segurament són una minoria, sinó un grup molt més plural de gent, no? Anem ara a una pregunta que ens fan des de la Comissió Executiva per al desplegament dels acords de la primera cimera contra la corrupció, en aquest cas sobre finançament de partits polítics. I ens diuen que amb només un 37% de ciutadans que creuen que els partits no es financen il·legalment, no seria urgent una nova llei de finançament de partits i de reducció de despeses electorals? A qui li correspon aquesta iniciativa?
Bé, el finançament dels partits polítics es regula per lleis orgàniques. Hi ha una llei orgànica del 2007 que ha estat successivament reformada, el 2012, el 2015. Hi ha hagut una evolució, jo crec que important, tot i que insuficient, per regular millor aquest tema. I dic insuficient perquè, a més, és posat sempre com a exemple la regulació dels partits polítics com una manifestació, un exemple de l'empedusisme normatiu. És a dir, ho modifiquem tot perquè tot quedi igual o sempre es deixen escletxes o finestres obertes. I això és cert perquè s'ha anat modificant. Doncs, ara es prohibeixen les donacions anònimes, però es mantenien doncs, les condonacions per part de les entitats bancàries, que era una manera doncs, de regalar diners. Dic condonacions o renegociacions, negociacions de deutes amb uns tipus d'interès que ja voldríem els ciutadans normals. Hi han coses que, evidentment, s'haurien de modificar. Insisteixo, es tracta d'una llei orgànica, per tant, això, si no vaig errada, és competència del Congrés dels Diputats, però la reducció de despeses electorals, la consolidació, millor consolidació dels comptes dels partits i de les fundacions, de manera que s'afavoreixi el control per part del Tribunal de Comptes, que és el que té la competència per fer-ho ara per ara. Hi ha alguns elements que, sens dubte, influirien en aquesta percepció ciutadana de que els partits polítics es financen de manera il·legal, per descomptat. Gràcies, Lourdes. Una altra pregunta de la mateixa organització és sobre el tema de la contractació pública, que fa referència a contractació pública i paradisos fiscals, i diu si l'activitat pública en què la corrupció està més estesa, segons els enquestats, enquestades, és en els contractes públics, 67,9%, si no és així, em rectifiques que et saps el baròmetre de dalt a baix, quasi. Ajudaria a prohibir la contractació pública i les ajudes a empreses que directa o indirectament tenen relació amb paradisos fiscals o equivalents? Vegem, el tema dels... insisteixo també en que no sóc, com us deia abans, una experta en temes fiscals. El fet que el tema dels paradisos fiscals entenc que té dos elements. Un paradís fiscal, d'una banda, una nula o insignificant tributació que, a més, privilegia un grup de gent, és a dir, els no residents, les empreses externes, tributen menys que els residents al país i, d'una altra banda, l'opacitat i, per tant, la manca de transparència de les transaccions financeres i la poca col·laboració per tal de perseguir doncs, el frau fiscal. Això és el quid de la qüestió en els temes dels paradisos fiscals que estableixen un règim tributari de privilegi. El fet de prohibir o no la contractació amb això és una fórmula evident. Tinc constància que per part de la Direcció General de Contractació Pública es va fer un clàusulat ètic que obligava a tots els contractes que es fan, a tots els contractes que es fa per part dels departaments i del seu sector públic i que, a més, s'establia un model d'aquesta doncs, clàusula ètica que impedia, doncs, entre altres coses, feia una referència a les empreses que operaven en paradisos fiscals. Es tracta, però, d'una cosa que és una autoobligació, una autoimposició per part de la Generalitat, però no és una llei i no basta, o sigui, no és una norma obligatòria i no és una prohibició. Per tant, bueno, hi ha una diferència entre prohibir i recomanar o autoimposar-se. Evidentment, jo estic en contra i això ja és una qüestió d'aquests règims fiscals de privilegi. Inclús altres, perquè a més, hi ha aquesta relació entre el frau fiscal i la corrupció. Sovint el frau fiscal és el rerefons de la corrupció. El mateix passa, per exemple, amb altres situacions de privilegi o de tracte privilegiat en l'adquisició a determinats drets. Poso per cas, per exemple, el tema de la ciutadania, és a dir, dels permisos de residència quan es compren vivendes
de standing, vivendes doncs, de més d'una determinada quantia, que a Espanya és de 500.000 euros, d'acord amb una llei de 2013, la llei d'emprenedoria. Hi ha una oportunitat enorme per blanquejar diners que provenen de la corrupció o que provenen d'altres activitats o del crim organitzat per aquesta via, i s'està reconeixent la residència, està regalant la residència a determinades persones sense que es pugui esbrinar la procedència dels diners, sovint diners corruptes, diners foscos, i sense que puguem tenir la relació de persones que ho fan. Això va ser un escàndol enorme, i avui en el Dia dels Drets Humans crec que també és raonable, és pertinent recordar-ho. Per aquesta via de regularitzar la residència a Portugal es van tenir una profunda via d'entrada de persones que estaven implicades en la corrupció brasilera del Lava Jato, i el mateix va passar, per exemple, amb empreses que havien proporcionat doncs, combustible o armament al règim de Bashar al-Assad, que es van poder refugiar d'aquesta manera a Hongria, sense, insisteixo, que es pugui saber i esbrinar la procedència. Això són règims de privilegi que afavoreixen aquest tipus d'opacitat i aquestes situacions, i és per això, per exemple, que amb el tema dels anomenats Golden Visa, doncs la pròpia Comissió Europea hagi considerat que això era una perversió, gairebé crec que parlaven de prostitució de la ciutadania europea. No és pròpiament corrupció, però són vies d'entrada a la corrupció que moltes vegades són legals, és a dir, no estem parlant de situacions que són il·legals, són situacions que són legals, però que evidentment doncs, tenen molt poc d'íntegres o d'ètiques i que són absolutament indesitjables. El tema dels paradisos fiscals és exactament el mateix. A més, evoluciona enormement el tema dels paradisos fiscals. El llistat de paradisos fiscals d'Espanya no és el mateix que el de la no coincideix, doncs, per exemple, amb el de l'OCDE, no? Per tant, hi ha moltes operacions d'elusió fiscal que són legals, però que en cap cas són gens edificants i fan un flac favor doncs, a la democràcia i al bé comú. Gràcies, Lourdes, per aquesta resposta tan àmplia. I ara ens fan una pregunta, us diria el nom i el cognom, però no el posa, i ens pregunten concretament per quina és la percepció de la corrupció de la ciutadania en la contractació pública. Tant el Marc com la Lourdes podeu respondre perfectament, ja que els dos sou coneixedors de les xifres que tenim al baròmetre, que si voleu que repassem o repasseu. Jo puc avançar que la contractació pública és l'activitat on es percep més corrupció i, per tant, doncs, on la ciutadania té la sospita que es produeixen més casos de corrupció, cosa que doncs, està directament lligada als escàndols de corrupció vinculats a la contractació pública. Si em deixeu, mentre el Marc, deixeu-me que busqui exactament el... Jo tinc les dades de l'any 2018 aquí, de l'informe que vam fer, la percepció del grau de corrupció en diversos serveis públics, el principal, ho valoràvem això, era una escala que nosaltres convertíem de 0 a 1 per fer-ho més entendible. El principal era les obres públiques, amb un valor de 6,5 sobre 10. Després, en percepció de corrupció. Després, l'urbanisme, 5,9. Justícia, 4,9. Això no és contractació pública. Habitatge de protecció oficial, tampoc no és contractació pública. Està barrejat això amb diversos serveis públics, però ja podeu veure que obres públiques, 6,5. Urbanisme, 5,9. I la resta no són serveis públics. Després sí que... Sí, endavant. Perdona, per 2020 tenim les institucions, diríem, campiones del rànquing de percepció de la corrupció, serien els partits polítics, les entitats financeres i els mitjans. Pel que ens demanaven sobre activitats públiques, els contractes públics són els que més, molta corrupció, 25,9, i bastant corrupció, 42%. Per tant, xifres importants. La concessió de llicències i autoritzacions estaria en el segon lloc i les subvencions a entitats ocuparia el tercer lloc.
I hem de dir que hi ha una... O sigui, es manté l'ordinalitat, és a dir, es mantenen les dades respecte al 2008, el rànquing, diríem, no varia massa, però com que la percepció en general baixa una mica, doncs també experimenta aquest mateix retrocés. Per tant, és cert que la contractació pública és la que aixeca les majors sospites i també, doncs, per tant, és la que requereix doncs, un control major. Gràcies. Ens queden 15 minuts per les 6. Tenim un parell de preguntes més. Si algú té alguna darrera pregunta a fer-nos arribar, sap que ho pot fer encara per l'eina de preguntes i respostes. Una pregunta que ens arriba, i crec que els dos podeu respondre a les persones que estan seguint aquest seminari. Els dos heu parlat d'informació, els dos heu parlat no només des del punt de vista de la transparència, sinó dels mitjans de comunicació. La Lourdes ha parlat de que, si no tinc mal entès, els mitjans de comunicació suspenen, però no només suspenen, se situen en el darrer lloc de les institucions valorades en aquest baròmetre. Quin creieu que són els factors que han fet que, ja sabem que el periodisme o els mitjans de comunicació pateixen de la percepció de la ciutadania en funció de l'actualitat i de quin és el seu biaix i com ho percep això la ciutadania, però ha baixat molt la percepció dels mitjans de comunicació. Sembla que la ciutadania no ho concep com una eina més, no?, per lluitar contra la corrupció. Creieu que hi ha alguna explicació per aquesta disminució de la percepció dels mitjans de comunicació? Jo diria, no sé si el Marc voldrà afegir alguna cosa, però diria d'entrada que la polarització és molt gran en els mitjans de comunicació. Es parla de que la societat doncs, espanyola o ja catalana hi ha gran polarització creixent. Doncs crec que els mitjans també ho acusen i, per tant, doncs això fa que la imatge de que les informacions que donen és objectiva doncs hagi també caigut molt el tema de la independència dels mitjans de comunicació i, per tant, allò que dius, bueno, aquella dita que ningú mossega la mà que li proporciona menjar, segurament també seria aplicable als mitjans de comunicació. I segurament doncs, la precarització en els mitjans, les dificultats econòmiques, incidirien en les dificultats per fer periodisme d'investigació, que n'hi ha i és molt lloable i que el posem moltíssim en valor. Però és cert que hi ha dificultats per fer aquestes investigacions. També és cert que això d'alguna manera se salva o amb altres solucions creatives. El Consorci Internacional, per exemple, de periodistes d'investigació han fet una enorme feina, no només d'investigació, sinó de posar aquestes investigacions a disposició dels mitjans nacionals perquè puguin fer-ne tractament. I això, per tant, crec que ho hem de considerar. Jo no vull ser molt crítica, o sigui, crec que hem de ser molt crítics amb tothom, però també crec que és necessari ser conscient de les dificultats i el mercat del periodisme és un mercat... Laia, tu ets periodista, per tant, no seré jo la que digui. Però crec que això d'alguna manera pot influir i és molt preocupant, molt difícil segurament de solucionar perquè és una qüestió de models de negoci i això ens donaria per una sessió... Per un altre webinar. El programem. Però segurament serien explicacions doncs, a aquesta targeta vermella que els nostres encastats i encastades han aixecat els mitjans de comunicació. Marc? Sí, és molt possible que tots aquests... Realment és una pregunta molt difícil de respondre, no? Perquè veiem les dades però no tenim a darrere l'explicació i al final pot ser una mera percepció dels individus sense que això es correspongui realment a un empitjorament en relació a l'any 2018, a l'actual, sobre la tasca dels mitjans. Jo, a mi m'agradaria posar-ho potser... Sabent que és molt difícil de respondre, potser m'agradaria contextualitzar-ho i és possible que m'equivoqui, evidentment, però potser l'any 2018
els mitjans de comunicació van sortir més casos de corrupció al voltant dels anys 2016, 2017, 2018, que els mitjans de comunicació van poder treure i van fer una tasca bastant important en la difusió d'alguns mitjans de comunicació, d'alguns casos de corrupció que potser darrerament no han aparegut tant o potser els mitjans de comunicació no li han fet tant èmfasi. M'estic parlant de grans casos, no? I, per tant, podria ser que simplement vingués explicat per el fet que el no veure's els mitjans de comunicació fent una feina tan activa en la lluita contra la corrupció, potser la ciutadania els percep més críticament. Jo, en aquest sentit, seria una mica escèptic d'entendre que els canvis del 2018 al 2020 han sigut per aspectes factuals, realment, per decisions polítiques dels mitjans de comunicació. Una cosa és la tendència global, però l'altra, jo ja et dic, els canvis entre 2018 i 2020 els vindria explicats més potser per la menor presència de casos potser tan importants o potser que els mitjans de comunicació, evidentment, potser han tingut menys recursos per treure la llum o potser perquè simplement durant l'any del 2020 no s'han tret casos de corrupció perquè només s'ha parlat de Covid. I aleshores la gent percep com que els mitjans de comunicació no treuen temes de corrupció. Gràcies, Marc. Em sembla que com a periodista entre la targeta vermella de la Lourdes i la targeta groga, em quedo amb la groga. Gràcies. Us faig una última pregunta que ens ha arribat via chat i que exactament parla, crec que és un tema interessant, és de Lluís Bamonde i ens diu: bona tarda, és una presentació, bueno, us felicita, és una presentació molt interessant, i ens pregunta una mica, la meva qüestió és fa una pregunta sobre els projectes europeus que han d'arribar, i entenc una mica pel que diu que quin és el control que hi haurà per adjudicar aquests projectes, aquests diners dels projectes europeus a la millor, entenc que adjudicatària, a la millor empresa o al millor projecte. A veure, amb el tema de les injeccions europees que puguin arribar per fer front a la crisi de la Covid són excepcionals. I hauran de també, penso, tenir un control extraordinari en el sentit d'extremar aquest control, aquesta auditoria. Això implicarà, d'entrada, no només un control a posteriori, sinó hi ha una demanda per part de l'Oficina Antifrau quan va fer recomanacions per la gestió de la Covid, de major transparència, de motivació de les resolucions, d'esforços per que quedi garantida la traçabilitat i, per tant, no només transparència, sinó també retiment de comptes, enfortiment del control intern i auditories ordinàries i extraordinàries quan calguin. I, a més, també una necessària coordinació entre tots els organismes de control, perquè, i aquí també hem de tenir present que, evidentment, com que es tracta de fons europeus, doncs hi ha una oficina europea, l'OLAF, que lluita contra el frau, doncs que també tindrà un paper rellevant. Per tant, més transparència, motivació, traçabilitat, retiment de comptes i controls externs i interns. Moltes vegades es parla molt del control extern i està molt bé, però crec que és molt important que no s'inhibeixin, que no es desactivin els controls interns, perquè de vegades no és que s'eliminin els controls, sinó que estan desactivats. Per tant, activar els controls externs i fomentar el control o extremar el control extern i les auditories a posteriori. Diria com a resum molt grosso modo, eh? Moltes gràcies, Lourdes. Jo crec que ja no tenim més preguntes i tampoc tenim gaire més temps, així que ho deixaríem aquí, si us sembla, donar les gràcies a la intervenció del director de l'Oficina Antifrau de Catalunya, a la Lourdes Parramon, cap de Relacions Institucionals, Visibilitat i Participació, molt especialment al Marc Guinjoan, doctor en Ciències Polítiques, que ens ha aclarit una mica quines són aquestes tendències de la percepció de la corrupció i per què en alguns països hi ha més corrupció que en
d'altres i per què, quins són aquests factors que fa que la corrupció a vegades es castigui o no es castigui per part dels ciutadans. Agrair també a tots els participants que ens han volgut acompanyar aquesta tarda en aquesta presentació del baròmetre de l'oficina i l'anàlisi del mateix. Els vull recordar una cosa molt pràctica, rebran una enquesta de satisfacció d'aquesta sessió i com que segurament aquesta serà la darrera sessió en línia que farà l'oficina aquest any, doncs molt bones festes, que tots tinguin una molt bona entrada d'any i esperem, és un desig de nou any, que l'any 2021 ens puguem veure en persona i puguem fer sessions presencials i, si no, les continuarem fent en línia. Moltes gràcies a tots i molt bona tarda. Bona tarda, gràcies. I gràcies a tots els participants, també. Que vagi molt bé. Adéu.